Bétera va acollir el passat divendres la inauguració de l'exposició Acció-Reacció de l'artista plàstica Encarna Albert Bosch. Aquesta mostra es troba instal·lada a la sala d'exposicions de l'antic Ajuntament del municipi. L'exposició podrà ser visitada fins al pròxim 18 de desembre, de dilluns a divendres, en horari de vesprada de 6:30 a 8:30. L'autora de l'obra és una pintora prolífica fascinada per la pintura de caràcter intuïtiu i experimental amb coneixement de materials poc convencionals.